El col·lectiu Mexclat busca el millor pinxo de Santa Eulàlia. Ho fa a través del concurs Pinxo a Pinxo, en el que participen una quinzena d'establiments. El jurat ja n'està emetent el seu dictamen i entre el 18 i 26 de juliol seran els veïns que es podran afegir a una ruta gastronòmica que permetrà tastar un pinxo i una beguda per 2,50 €. Aquesta serà una de les activitats prèvies de la Festa Major d'estiu.